gràcies, Gemma, per convidar-me a seguir fent aquest webinar de seguiment de l'estudiant a l'aula virtual. Com sabeu, formava part del Servei de Recursos Educatius. Per qui no em coneixeu, jo sóc la Tània Molero. Ara sóc professora lectora del Departament de Pedagogia, però vaig estar un temps treballant al Servei de Recursos Educatius i aquest webinar doncs, el feia sovint. I bé, el que he volgut incorporar en aquesta edició és que, abans ja feia de professora associada al Departament de Pedagogia igualment, però he volgut incorporar alguns exemples una mica més centrats en la docència, no? Per tal de que vegueu la utilitat de les diverses eines que tenim a disposició al campus virtual per fer aquest seguiment de l'estudiant, d'acord? Llavors, partim d'una breu presentació on voleu que vegueu una mica quines són aquestes eines que tenim disponibles al campus virtual per fer el seguiment i us explicaré alguns exemples i després anirem a una aula virtual d'exemple per tal que vegueu quin és el recorregut per anar a veure cadascuna d'aquestes eines o apartats de les que us parlaré. D'acord? Molt bé, doncs dit això, dintre de l'aula virtual tenim dos apartats principals que ens permeten tenir informació dels alumnes a banda de les qualificacions i del feedback que podem donar a les tasques i activitats que fan els alumnes a l'aula virtual. Hi ha dos apartats principals que ens permeten de forma ràpida veure quina és l'activitat dels alumnes a l'aula. Llavors, una d'elles és l'apartat de participants, que en un cop d'ull molt ràpid podem veure qui ha accedit, qui no ha accedit i quin ha estat l'últim moment. I després l'apartat de seguiment que ens ofereix diversos informes, dels que alguns d'ells us parlaré avui, i el que trobo que és més rellevant tant per la part del docent com per la part de l'estudiant és el tema de la compleció de l'activitat, que per a aquells que no sapigueu de què va, la compleció de l'activitat és una configuració que podem establir els recursos i les activitats de l'aula virtual per tal de fer que aquestes, en complir-se una sèrie de requisits de manera automàtica, es marquin com a completades. Llavors, de cara al professor, dona informació per veure clarament on estan els nostres alumnes, però també per l'estudiant és una indicació del seu progrés dintre de la virtual. Per tant, trobo que aquest és força important i el tractarem avui. Molt bé. Doncs començant per la part de participants, molt fàcil, no? Quan accedim a l'apartat de participants podem veure la llista de tots els nostres alumnes, podem utilitzar els filtres per filtrar pel rol, pel nom i cognom, etc. Però el que realment ens importa en aquest cas és el tema de l'últim accés al curs. Sempre trobarem l'últim accés a l'aula concreta en la que ens trobem i en un simple cop de vista podem veure les persones que no han entrat mai o quina ha estat la persona que ha entrat més recentment. La gràcia també de tot plegat és que podem ordenar aquestes dades de manera ascendent i descendent, de tal manera que podem veure els que no han entrat mai potser de primera vista i així poder actuar en conseqüència. I un altre aspecte interessant d'aquesta llista de participants és que també des d'aquí jo, si identifico que hi ha persones que no han entrat encara a l'aula virtual i ja portem 15 dies de classe, doncs fàcilment els puc seleccionar amb aquest checkbox que tenim al davant del seu nom i amb l'eina del final del tot de la plana puc enviar-los un missatge a través de la missatgeria del campus virtual. Llavors, és com un primer contacte, un primer pas de dir hola, estem aquí, hem començat l'assignatura i veig que encara no has entrat a l'aula virtual, per saber si hi ha algun problema, si hi ha hagut alguna incidència i poder actuar. Després ja sabem que hi ha tot un protocol de cara a l'abandonament acadèmic i a l'abandonament dels graus, Llavors, si passen més dies, podem parlar amb la coordinació, etc. Però és com una primera entrada a poder contactar amb l'alumne en cas que sigui necessari. Llavors, aquesta és una de les coses interessants de veure dintre de l'apartat de participants. I ara ja, passant a l'apartat de seguiment, certament hi ha força coses dintre de l'apartat de seguiment. Tenim tot el tema de poder actualitzar totes les dates de l'aula virtual des d'una pròpia plana, que això, si bé és cert, no és part de seguiment, però sí que ajuda després a tot el fet de tenir les dates actualitzades dels nostres recursos i les nostres activitats, desemboca en un calendari
que l'estudiant podrà veure i que li podrà ajudar a la seva planificació, no? I tot en el seu conjunt ajuda al seguiment de l'assignatura. Però d'això no en parlarem avui. Després tenim l'apartat de registres i registres en directe, que això és per filar més prim, des del meu punt de vista. Dona molta informació i crec que és interessant. Si teniu interès en això, us animo a que entreu simplement a veure quina és la informació que reporta, però avui ens centrarem més aviat en l'informe d'activitat, l'informe de participació al curs i el tema de la compleció de l'activitat que us comentava. Ja us avanço que si entreu a les vostres aules virtuals, és possible que aquest informe de compleció de l'activitat no us aparegui si no teniu cap activitat configurada a la vostra aula virtual que tingui aquesta configuració, no? Llavors, simplement que ho sapigueu, que si no us apareix és normal, val? I espero que amb el webinar d'avui us animeu a fer-lo servir. Pel que fa a l'informe d'activitat i a l'informe de participació al curs, comencem per l'informe d'activitat. És un informe que dona una informació molt concreta. Per a algunes casuístiques pot ser molt útil, com, per exemple, primer us dic de què tracta i després us dono un exemple, no? L'informe d'activitat el que ens permet és veure el nombre de visualitzacions, que dintre del campus virtual les visualitzacions signifiquen clics, val? El nombre de clics, el nombre de visualitzacions és el nombre de clics que ha fet un conjunt d'usuaris, no podem saber qui, en un moment determinat. I l'únic moment que nosaltres podem veure és el darrer. O sigui, el darrer moment que ha fet clic una persona, però no podem identificar quina és aquesta persona, val? Llavors, per què ens pot ser útil això? Doncs ens pot ser útil si, per exemple, hem enviat un missatge al tauler d'avisos i notícies als nostres alumnes informant que han de consultar un document abans de la següent classe i volem veure quina ha estat la repercussió d'aquest missatge dintre de la nostra aula virtual, no? Llavors, podríem vindre aquí i veure si realment aquest contingut, m'ho estic inventant, aquest contingut, que és el que els he dit que necessitaven consultar per la següent classe, l'han consultat realment o no, no? Llavors aquí me n'adono que només han fet 4 clics 4 persones i no m'asseguro pas que hagin realment visualitzat el contingut, comprès el contingut, entre d'altres, no? Llavors, em dona informació? Sí. Molt superficial? També, val? Però és veritat que potser en alguns moments ens és interessant o ens és útil poder accedir a veure aquesta informació més superficial, val? Després tenim l'informe de participació al curs, que aquest ja ens deixa filar una miqueta més prim, incorpora una sèrie de filtres que ens ajuda a decidir quina és l'activitat o recurs que volem veure, de la que volem veure aquesta informació, no? Fins i tot també quin és el rol, si volem, normalment sempre voldrem veure els estudiants, no? I d'això es tracta. I després també quines accions referents a l'activitat o recurs que haguem triat. Us poso un exemple, val? Si, per exemple, tenim l'activitat consulta, que és aquesta d'aquí, és una activitat consulta on els hi preguntava quin dia volien fer una exposició. I les accions que poden fer en aquesta activitat és o bé visualització o bé enviament de la seva proposta, no? O de la seva resposta, millor dit. Llavors, entre les opcions jo trio l'acció de la que vull veure la informació i clico endavant. Fins i tot tindria l'opció de poder-ho filtrar per grups si és que estic treballant per grups, que això també és molt interessant, sobretot per assignatures que siguin grans, no? Fins ara no m'havia topat amb una aula de 90 alumnes i enguany estic com a docent a una assignatura del grau d'educació primària, que és dificultats d'aprenentatge i trastorns del desenvolupament, i són 90, no? I al final els tenim separats per seminaris i tal, i llavors aquesta opció ara m'ha resultat molt útil per poder fer una mica d'indagació o de filar una miqueta més prim i veure quins eren els alumnes que sí i que no, no? I quins estaven responent a algunes de les indicacions que donàvem a classe i quins no. Llavors, simplement que sapigueu que es pot fer també d'aquesta manera. Llavors, l'interessant de tot això és que quan jo carrego aquest informe, sí que em diu quines són les persones que han accedit, quines són les persones que sí o no han fet l'acció que jo he triat, o visualització o enviament,
normalment, i el que em permet és poder fer una selecció, per exemple, de tots els nos per, amb la selecció, poder-los enviar novament un missatge, no? Igual que des de la plana de participants. També ho puc fer amb els sis. Quan jo clico a seleccionar tots els nos, m'apareix l'opció de seleccionar tots els sis o d'invertir, no, aquesta selecció de cara també a animar aquelles persones que sí que estan seguint l'assignatura, doncs, per exemple, si volem, doncs, això, no, incentivar la seva participació, continuar que estiguin actius i de més. Llavors, no ens centrem únicament en aquelles coses que no van bé, sinó que intentem també animar aquells que sí que ho estan fent bé. Val? Llavors, aquesta és principalment una de les utilitats. I un exemple del que m'he trobat fa relativament poc va ser que vaig publicar un contingut que necessitava que veguessin els alumnes, que era un PDF amb un seguit de propostes que havien de treballar per un projecte, el projecte PON, i vaig fer unes modificacions a posteriori. M'havia deixat una de les propostes i havia modificat el document. Com que jo ja sabia, gràcies a aquest informe, que hi havia hagut alumnes que havien accedit i normalment quan són PDFs els alumnes tenen la tendència a descarregar-se el document i guardar-s'ho a les seves carpetes, no? Vaig voler avisar aquells alumnes que ja sabia que havien tingut alguna interacció amb el document de cara a que sapiguessin que havia hagut una actualització. Val? Llavors, me va ser molt útil l'informe de participació al curs per poder veure qui eren els estudiants que havien accedit, encara que fos només a visualització, d'aquest recurs PDF i els vaig poder avisar amb un missatge a la missatgeria. Val? Per tant, un exemple d'ús real del que ens pot facilitar aquesta eina. I per últim, entraríem a tot el tema de la compleció de l'activitat. Per la compleció de l'activitat, el que us deia, no? És una eina que ens permet definir una sèrie de condicions per les activitats i recursos de la nostra aula virtual per tal que es marquin com a completades quan l'alumne fa una certa interacció. Val? Per exemple, en el cas de les tasques, ara veurem algun exemple més, però perquè ens entenguem, en el cas de les tasques tu pots marcar que l'alumne pugui veure com a completada aquesta activitat quan fa una tramesa. Llavors, en el moment en què l'alumne lliura el seu treball a través de la tasca, aquesta es marca com a completada i ja li surt un missatget, completada, en color verd i tal. Aquests tics, potser als més sèniors us sona, perquè la passada actualització o l'altra ja, jo crec que ja fa un temps que portem amb això canviat. Abans, a l'aula virtual, apareixien directament aquests tics al costat del recurs. Ara ens apareix un missatge més contextual, no?, que ens diu quin és el tipus de compliment, quina és la condició de compliment que ha de fer l'alumne per tal de que es marqui com a completada aquella activitat, no? Però abans sortien els xecs. Que, de fet, aquests s'han conservat per l'informe del seguiment de la compleció, que és aquest que podem veure en pantalla. Clar, la gràcia de configurar el seguiment de la compleció, els recursos i les activitats, el que ens permet és tenir aquest informe que d'un cop de vista, no?, en un moment molt ràpid, puc identificar clarament quins són els alumnes que no estan participant en l'assignatura, no?, que no estan fent cap interacció amb els recursos que jo he marcat amb aquest seguiment de la compleció. I, per tant, una cosa us diré, és necessari que marquem el seguiment de la compleció a totes les activitats i recursos? Doncs potser no, no? De cara a poder fer aquest seguiment més àgil, a mi m'interessa, a mi com a Tània, docent, m'interessa més marcar aquelles activitats i recursos que necessàriament sé que els alumnes han de consultar o han de treballar d'alguna manera, no? I que de cara a veure ràpidament aquest informe me donin informació real de si estan seguint o no l'assignatura. Per tant, reflexió aquesta. Val? Llavors, un exemple clar, dintre del Departament de Pedagogia jo faig docència als graus d'educació i també faig docència al màster de tecnologia educativa, que és 100% virtual i és interuniversitari. Llavors, en l'assignatura que faig dintre d'aquest màster és una assignatura molt curteta, és optativa, només són 3 crèdits, però està com a molt seqüenciada, no? És una
assignatura molt compactada en el temps, són 3 setmanes molt ràpides, i llavors necessito tindre molt clar en el moment en el que es troba l'alumne per poder-lo ajudar, no?, a que avanci i estar pendent una mica també de cara a l'abandonament, perquè tot passa molt ràpid, no? Llavors, aquest és un exemple clar de com puc identificar ràpidament si els alumnes van seguint o no. L'ideal seria que aquesta captura fos de la primera setmana aproximadament, però us la vaig fer ahir i ja l'assignatura està per acabar-se, val? Per tant, per això apareixen tants tics, no? Però imagineu-vos que estem aquí, al primer tema encara, i veig que un alumne encara no m'ha fet l'avaluació, una activitat d'autoavaluació, i després tampoc no m'ha entregat l'activitat, no? Llavors, aquí ja puc prendre consciència, no?, i dir, ostres, arriba la data, no m'ha fet el qüestionari d'autoavaluació, que és una activitat rapideta i tal, que se suposa que va en consonància amb el que han vist a la lliçó, i em preocupa que no s'enganxi a l'assignatura, no? Doncs, bueno, jo podria des d'aquí mateix seleccionar a la persona i enviar-li novament un missatge, o com que vaig directament al seu perfil, podria enviar-li un correu sense més, no? I poder-me comunicar amb ell i intentar veure si hi ha algun tipus de problema. Tot això, ara ho veieu en captures, però després anirem a l'aula virtual i us ensenyaré també com navegar entre tot plegat. ¿Vale? Però la idea és aquesta, no?, que d'un simple cop de vista jo pugui tindre molta informació de com estan portant el seguiment als meus alumnes. Molt bé. Ara passem a animar-vos a configurar el seguiment de la compleció a les vostres aules virtuals, si no ho teniu encara. Llavors, el seguiment de la compleció, per definició, és aquesta configuració que tenen les activitats i els recursos per tal de poder marcar de manera manual o de manera automàtica que aquella activitat està completada. Pel seguiment, a nosaltres, com a docents, segurament ens interessarà més la compleció automàtica, no?, que en funció de l'activitat que fa l'alumne, aquella activitat es marca com a completada o no, perquè queda com una evidència, com un registre de que allò s'ha fet, però en alguns casos potser la manual també ens ajuda, no? Per exemple, ara m'ho invento, consultar un document. A mi de res em serveix que de manera automàtica, quan l'alumne faci un clic, allò es marqui com a completat, perquè realment em dona informació de que ha accedit realment al recurs, l'ha consultat, l'ha llegit, l'ha comprès. No, potser no m'interessa, no? Però m'interessa que l'alumne tingui la suficient autonomia com per dir, vale, aquest recurs el puc marcar jo de manera manual. Per tant, quan hagi entrat, l'hagi consultat, hagi considerat que ja el tinc clar, el puc marcar jo com a completat, no? I d'aquesta manera, diguéssim que, igual que nosaltres necessitem unes coses per fer el seguiment dels alumnes, els alumnes també poden beneficiar-se d'aquestes eines per fer el seu propi seguiment, no?, i per tindre aquesta certa autonomia en el propi procés d'aprenentatge. Llavors, que sapigueu que es poden marcar les dues coses, val? Per defecte ve activat a totes les aules virtuals, però si no s'activa, si no es configura directament a les activitats i recursos, és com un aspecte que queda invisible, no? No es veu. D'acord? Molt bé. Com es visualitza això dintre de l'aula virtual? D'aquesta manera. Tenim la compleció manual, que l'alumne podria fer clic aquí, aquest quadradet de text, per marcar aquesta activitat com a feta. Tenim la compleció automàtica, que apareix amb un missatge en funció de quin sigui el criteri de compleció. Per exemple, un criteri podria ser recórrer l'activitat lliçó, que és aquesta, fins al final. Un altre podria ser, en el cas dels qüestionaris, rebre una qualificació i també la de rebre un aprovat. La gràcia d'això és que abans, quan només ens apareixien els xecs que us deia de color blau i de color verd, o el cross de color vermell, no podíem saber exactament quina era la condició de compleció, no? Ara, com que tenim els missatges, ens dona molta més informació. Per tant, jo, tenint aquesta compleció automàtica amb més d'un criteri, puc veure que he rebut una qualificació d'aquest qüestionari, però que per altra banda no he aprovat, no? I tinc el total de la informació que necessito
per veure si allò ho he completat bé o no ho he completat bé del tot. Val? Llavors, que sapigueu que és així com es mostra. Val? A més, una cosa interessant, de cara també a temes de ludificació, si us interessa el tema i així, aquestes condicions de vegades no volem que es vegin perquè són doncs això, enllaços a coses que puguin estar amagades o així, i és informació que es pot ocultar del feed, no? del mur de l'aula virtual. Això és dintre de la configuració de l'aula virtual, hi ha un paràmetre que també podem veure si teniu interès i que simplement sapigueu que existeix, no? I llavors no és fins al moment en el que la persona entra a l'activitat o recurs que veu quins són els criteris de compleció. Vale? Molt bé. La pregunta, on es pot configurar aquest seguiment de la compleció? A tot arreu. Val? Ara bé, és interessant posar-ho a tot arreu, que és una mica la reflexió que us feia abans? Depèn. Haureu de valorar vosaltres si us interessa que en un recurs tipus pàgina els alumnes hagin de marcar o no el seguiment de la compleció. Val? I espero que amb els propers exemples podeu veure una mica el sentit de configurar-ho o no configurar-ho. Molt bé. Què passa? Que, com dèiem, no? Fem una distinció clara entre recursos i entre activitats. I és que el seguiment de la compleció fa una distinció també molt clara en quines són les condicions de compleció en aquests dos paquets d'eines, no? Pel que fa a recursos, pàgines, PDFs, fitxers que puguem pujar, llibre, carpeta, enllaç, les opcions que tenim de compleció automàtica són únicament la visualització. I abans us deia que la visualització Moodle, o sigui, la visualització dintre del campus virtual, es trasllada en nombre de clics. Llavors, és interessant que una persona per només fer un clic a un document PDF se li marqui la compleció de manera automàtica? No sé, no? Llavors aquí seria una de les opcions, o sigui, seria una de les eines en les que jo li diria que la compleció me la marquin els alumnes quan considerin que l'han completat. Però això és, ja us dic, la meva pròpia experiència. S'ha de valorar. Què passa? Que en el cas de les activitats la cosa canvia i la cosa dona molt més joc. Per què? Doncs perquè en funció de quina sigui l'activitat, les opcions de compleció són diferents entre elles. Abans ho vèiem amb el qüestionari i la lliçó i aquí us he posat un exemple de la tasca i el qüestionari. Mireu, si jo vull que el seguiment de la compleció es marqui de manera automàtica quan es compleixin unes condicions, les condicions que em permeten són la visualització, que aquest és comú a tots, a recursos i activitats, però després tinc qualificació requerida, que l'estudiant ha de rebre una qualificació, que l'estudiant ha de rebre una qualificació d'aprovat, que això ho podem configurar als paràmetres de la pròpia tasca, o que l'estudiant ha de trametre la seva activitat, fer aquest lliurament de l'activitat per marcar-se com a completada. De cara al seguiment, la que jo recomano és la de trametre quelcom, no? Perquè de cara a tu, docent, que vols saber si l'alumne va seguint la matèria o no, t'interessa saber si l'alumne ha lliurat l'activitat, no? Si l'alumne ha fet l'acció de compartir la seva activitat, no? D'altra banda, si marques la de la qualificació, possiblement estàs posant més pressió a tu que fins que no el qualifiquis, fins que no li donis la retracció, no es marcarà com a completada. Llavors, ull, no? També amb aquestes coses de què posem pressió i de quina és la informació que realment ens agradaria obtenir de tot plegat. Val? Llavors, aquesta és la meva recomanació. I després també hi ha una altra que és interessant i que podrem veure a l'aula virtual, que és aquesta, de que s'espera que es completi en una data concreta. I això, a mi, la informació que em reporta és que després dintre de l'informe de compleció de l'activitat m'apareix la data de la que s'espera que estigui completada, no? Llavors, si l'alumne, posem per cas, no? Si l'alumne ha de trametre quelcom, però ho ha de fer abans d'avui a la 1, i no ho fa, li marcarà com a no complerta, li marcarà amb un cross. Val? Llavors,
jo també, ràpidament, dintre de l'informe, podré veure aquelles persones que sí que han fet el lliurament, però l'han fet fora d'aquesta data que jo havia preestablert, que no té res a veure amb la disponibilitat de la tasca, vale? També aclarar això, però que és un indicador una mica de, doncs potser, no sé, hem pensat de donar-li algun incentiu a l'alumne si ho lliura abans de termini o alguna cosa així, llavors és una informació extra que ens aporta l'informe de compleció de l'activitat, ¿vale? Simplement. I després tenim el qüestionari, que com un altre dels exemples de tasques, d'activitats que normalment fem servir del campus virtual, aquest ens dona altres opcions. Ens dona opcions de visualització novament, de rebre qualificació, de rebre l'aprovat i també del tema dels intents. Com sabeu, dintre dels qüestionaris els alumnes tenen diversos intents, llavors podem establir un mínim d'intents perquè aquella activitat es marqui com a completada. També podem marcar que tots els intents que havíem marcat com a obligatoris, no?, s'hagin fet i, bueno, ens dona altres opcions. Molt bé, llavors, ara em dieu, bueno, m'agrada aquesta idea, potser de cara a les assignatures que tinc del segon quadrimestre ho voldria configurar, llavors, què passa si ja tinc tots els recursos i totes les activitats de l'aula virtual ja preparades, no? He d'entrar a cadascuna de les activitats, als seus paràmetres i configurar tot això perquè funcioni o hi ha alguna manera més àgil per fer-ho? Doncs la bona notícia és que sí, tenim una manera més àgil de fer-ho i és l'edició en massa de la compleció de l'activitat, que és una eina molt útil perquè ens permet això, no?, recollir o agrupar tots els recursos o totes les activitats de la mateixa categoria, no?, del mateix tipus, i donar-los les condicions de compleció que nosaltres vulguem. Val? Això crec que es veurà millor quan entrem a l'aula virtual i us ensenyi, però d'entrada que sapigueu que tant es pot fer l'edició en massa, és a dir, quan ja tinc l'aula plena de contingut i vull marcar el seguiment de la compleció en alguns recursos i activitats, i també es pot fer la compleció d'activitat per defecte, que això està més pensat per si has de potser començar una assignatura de nou, no estàs important cap contingut d'altra aula virtual, el que pots fer és dir, vale, quan jo afegeixi qualsevol tasca, vull que els paràmetres de seguiment de la compleció ja tinguin preestablerts de manera predefinida aquests criteris marcats, no? Llavors és una cosa amb la que ja no has de pensar perquè saps que sempre que facis una tasca tindrà aquests criteris aquí, que són coses que dintre dels paràmetres sempre podrem editar, val? Per tant, això no és una cosa inamovible, no és una cosa invariable, no? Sinó que podrem entrar, podrem canviar la configuració en cas que sigui necessari d'una activitat en particular o el que sigui, no? Però de cara a l'agilitat en la gestió dintre de l'aula virtual crec que és prou interessant. Molt bé. Aula buida. Perfecte. Llavors, com us anava avançant, el tema del seguiment de la compleció aporta beneficis al professor de cara a poder fer el seguiment, però també li ofereix una sèrie de beneficis a l'alumne, no?, a l'estudiant. Per una banda, el seguiment de la compleció li dona aquesta visualització de percentatge de compliment de cadascuna de les aules virtuals, de cadascuna de les assignatures que té matriculades, no? Llavors, per exemple, si jo tinc marcades les activitats realment importants de la meva assignatura amb el seguiment de la compleció, l'alumne podrà veure una mica en quin percentatge de compliment està de l'assignatura. Per altra banda, també, dintre de la cronologia, dintre de l'apartat de planificació a la cronologia, els alumnes poden veure quines són les activitats i recursos que tenen disponibles, això ja ho sabeu, no? Però a més, se'ls dona un accés directe perquè puguin anar a veure l'activitat i així veure si hi ha algun tema de compleció de l'activitat. Vale? De fet, aquestes indicacions d'aquí moltes vegades ja estan relacionats amb aquest seguiment de la compleció. Molt bé, doncs fins aquí la presentació i ara, si us sembla, podem anar a l'aula virtual per veure tot això en context. Doncs anem a fer una mica el mateix recorregut que hem fet al PowerPoint, en la presentació,
però ara dintre de l'aula virtual. El primer que faria seria anar a participants per veure quins alumnes no han accedit encara. I com us deia, no? Aquí puc seleccionar el rol, puc dir que només me mostri als estudiants, això també per assignatures grans on tenim un equip docent també amb més d'un professor i tal. Puc ordenar, no? De manera ascendent i descendent, i quan identifico aquelles persones que no han accedit mai, les puc seleccionar i enviar-los un missatge. No? Recordeu que aquests missatges que enviem per aquí s'envien a través de la missatgeria del campus virtual i que si l'alumne no ha tocat les seves preferències de notificació, aquestes s'envien al seu correu electrònic també, no? Per tant, bueno, és una doble via de comunicació. Si està dintre del campus, possiblement veurà el missatge a la campaneta, perdó, a la bafarada, i si no està dintre del campus virtual, probablement li arribi un missatge al correu institucional, no? Al correu que té informat del seu perfil. I una altra cosa interessant és que quan envio el missatge, aquest s'envia per separat. No és que es faci un grup amb aquestes persones ni res, sinó que s'envia per separat. Vale? Llavors enviaria el missatge i ja m'informa de què s'ha enviat. Molt bé. Què més coses? Ara tornem a l'aula virtual i us ensenyo que dintre de la meva aula virtual tinc algunes activitats. No penseu, o sigui, perdoneu, però no és un bon exemple d'aula virtual, és un espai de proves on tinc moltes coses, val? Per tant, d'organització no us fixeu en res, sinó que simplement mirem que hi ha algunes activitats i recursos que tenen el seguiment de la compleció activat, alguns manuals, alguns de manera automàtica, no? Llavors, per exemple, en el cas dels fòrums, que aquests no havíem comentat, les opcions que tinc per al seguiment de la compleció també estan relacionades amb el tema de missatges, no? Si jo inicio un fil, o si responc a un fil, o quantes vegades he de participar. Llavors, és interessant també per activitats avaluatives amb el fòrum quan demanem un mínim d'aportacions als alumnes, no? És una indicació per nosaltres i és una indicació per l'alumne també de cara a reforçar el missatge de que ha de fer tantes publicacions, no? Per exemple. Llavors, bueno, com que dintre de la meva aula virtual ja tinc algunes activitats i recursos marcats amb aquest seguiment de la compleció, quan jo me'n vaig a l'apartat de seguiment, puc veure l'informe de compleció de l'activitat, val? Però és el que us deia, és probable que alguns de vosaltres no vegueu aquest informe perquè no teniu cap activitat configurada amb aquest seguiment de la compleció, val? Llavors, dintre del seguiment tinc l'informe d'activitat, que és el que hem dit, no? Que de manera superficial m'aporta informació respecte al nombre de clics i el nombre d'alumnes que han entrat i el darrer accés d'un d'ells. La informació m'apareix de manera contextualitzada, que crec que això no ho havia dit, no? De manera ordenada, tal com la tinc a la meva aula virtual, i puc identificar fàcilment si hi ha un document que ni s'ha mirat, no? Per exemple, aquest d'aquí podria ser. Vale. Després podria anar a l'informe de participació al curs. Mireu que és tan fàcil com que ja dintre de l'apartat de seguiment tinc aquest desplegable que em permet moure'm pels diversos informes. Podria anar a participació al curs. I aquí tindria l'opció de filtrar per les activitats o recursos que tinc a l'aula virtual, no? Aquí podria fer la selecció, per exemple, vull veure l'activitat del tema 1. Quin període? M'és igual, vull veure tots, des del rol estudiant i referent a les accions, el que us deia, no? Ara, com que he triat una activitat, tinc l'acció de visualització, de clic, no? De persona que ha fet clic a la tasca i ha vist el seu contingut, la seva descripció, disponibilitat, el que sigui, o l'enviament, no? Que és ja el procés que ha fet l'alumne d'enviar la seva tramesa. Però si poso, per exemple, no sé si tinc aquí una pàgina, les opcions que tinc, a veure, fitxer. Bueno, enviament no crec que m'agafi. Surten les dues, però no em reportarà informació perquè no hi ha cap enviament, ¿vale? Llavors, endavant. I mireu, ningú ho ha vist, en aquest cas.
aquest document d'ampliació, no l'ha vist ningú. Val? Llavors vaig a buscar un altre perquè hi hagi sims i nos, si us sembla bé, i així us puc mostrar. Posarem enviament, endavant. Vale, aquí tenim sims i nos. Pocs, però en tenim. Vale, llavors, aquí puc veure clarament que hi ha un munt d'alumnes que no han fet aquesta activitat encara. Puc seleccionar-los tots, puc seleccionar els nos, o sigui, puc seleccionar els sits, puc seleccionar els nos, val? És bastant àgil. Llavors, a partir d'aquí, un cop tinc la selecció, novament puc enviar un missatge. I igual, no? Escriuria el missatge, aquest s'enviaria de manera individual als alumnes i ja els hi podria donar la indicació que sigui. Interessant, per exemple, per l'exemple que us deia, no? He pujat una actualització d'un document que vull avisar els alumnes perquè és important i decideixo avisar només els que han accedit. Pues ho puc fer així. També tinc el tauler d'avisos i notícies per poder fer un missatge a tota la classe i dir, escolteu, que ha hagut un canvi en el document, no? Hi ha diverses opcions per fer-ho. I després, per últim, tenim l'informe de compleció de l'activitat, que és el que em dona informació una mica més visual de com ha anat o sigui, com s'ha anat complint cadascuna de les activitats. Vale? I el que us deia de la data de compliment és això. Si jo marco que l'activitat s'ha de complir, està programada que es compleixi abans d'una data concreta, aquesta data m'apareix aquí, de cara que jo tingui present aquesta informació, no? Si, per exemple, aquí hi ha persones que sí que ho han fet i persones que no, ho veuré clarament i sabré aquesta referència temporal. Val? I si voleu, podem entrar ara a veure com es configura això dintre de cadascuna de les activitats, no? On ho podem trobar. Per exemple, aprofito i entro a aquesta del fòrum, d'acord? Que no hem vist cap exemple. Clico a l'activitat i si me'n vaig a paràmetres, hi ha un apartat que és compleció de l'activitat. Això és el que trobarem a totes les activitats i recursos i les opcions possibles de seguiment de la compleció són no indiqueu la compleció de l'activitat, que és el que surt per defecte si no tenim marcat el seguiment de la compleció, que els estudiants poden marcar de manera manual aquesta activitat com a completada o que s'han de complir una sèrie de condicions per donar-se com a completada aquesta activitat. Val? Llavors, en funció de la que triem, ens surten les opcions o no ens surten. Aquí, en el cas del fòrum, com us deia, no? Les condicions són moltes, la veritat és que dona molt de joc i aquí podríem marcar la visualització requerida, si cal o no una qualificació, val? Valoració, fòrum sencer, això està relacionat amb els tipus de puntuació que pot tenir el fòrum, que això també donaria per un altre webinar. Després, el tema de les contribucions, si ha obert un debat o si ha fet respostes, i la planificació que s'espera que es completi en una data concreta. Val? Aquesta era la data que apareixia a l'informe que hem vist. D'acord? Llavors, aquesta és exactament la mateixa distribució, no? Que podem trobar a altres activitats i recursos. I una altra cosa que no havia incorporat dintre del webinar d'avui és la compleció del curs. Si us heu adonat, quan he anat a l'apartat de seguiment, me sortia un altre registre del que no hem parlat. A veure si carrega. Vale. Seguiment. Ai, que m'he anat al seguiment del xat, perdó. Ai, del fòrum. Vale. Si vaig a seguiment, me surt aquest altre que a les captures que us he ensenyat al PowerPoint no sortia. Val? Això és perquè dintre d'aquesta aula virtual jo tenia marcat la compleció del curs també. Val? Simplement, ara passarem a veure-la, val? Però simplement és la mateixa distribució una mica que l'informe del seguiment de la compleció, però aquí realment només m'apareixen les activitats que jo considero que són les que l'alumne ha de complir per tindre el 100% de compleció d'aquesta assignatura. Val? Per tant, sí que tinc el joc de poder dir per facilitar el seguiment de l'alumne dintre de l'aula, marco algunes coses que ha d'anar completant, ja sigui de manera manual o sigui de manera automàtica, però després ja
la necessitat, no?, de complir amb 3 activitats claus perquè aquell numeret que em surt a la part de planificació del percentatge de compleció del curs de l'aula virtual m'aparegui amb el 100%, no? Llavors, bueno, que sapigueu que hi ha com aquestes dues possibilitats. Jo crec que si ens quedem amb la compleció de l'activitat dintre de l'aula ja és més que suficient, però volia afegir-lo per si hi ha algun dels assistents que ja ho té una mica més per la mà i vol entrar també en aquest tema, doncs que ho pugui fer. Val? I us ensenyo també com fer el tema de la configuració en massa i la configuració per defecte d'aquesta compleció de l'activitat per si ho voleu fer a les vostres aules. Mireu des de l'aula virtual, jo tinc la tendència a tornar sempre enrere, l'apartat més, a la compleció del curs, precisament, tenim aquest desplegable on puc escollir la compleció d'activitat per defecte o editar en massa la compleció de l'activitat. Us ensenyo primer l'edició en massa. I la gràcia d'això és que, com heu vist, no?, les activitats i recursos tenen opcions de compleció diferents, no? Llavors, aquí seria interessant que vosaltres agrupéssiu, a l'hora de configurar en massa, agrupéssiu les activitats per temàtica, no? Pues totes les tasques i configuro el seguiment de la compleció, o tots els recursos i configuro el seguiment de la compleció. Més que res perquè, si per exemple jo marco un document, que és un recurs, i una activitat, i li dono a editar, em dirà, s'han amagat alguns paràmetres específics de la tasca. Per veure'ls, deseleccioneu altres activitats. Val? Només m'està donant l'opció de la visualització requerida. No m'està deixant ni veure ni marcar el tema de que l'alumne faci el lliurament o el tema de la qualificació. Val? Sempre m'adonarà el mínim que comparteixen les activitats que jo he marcat. Per tant, per això és interessant que quan anem a fer aquesta edició en massa puguem agrupar-les per categoria, per tipus, i així podem fer millor aquesta configuració. D'acord? Doncs torno endarrere, llavors triaria totes les... Mira, vaig a triar totes les lliçons. Val? Lliçó, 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 lliçó. Edito. I aquí sí, me dona totes les opcions possibles de la lliçó. Mostra l'activitat completada, sí... l'estudiant ha d'arribar al final de la lliçó. I un altre que també és molt interessant és el tema de posar un temps mínim de que l'alumne ha d'estar dintre de la lliçó, no? Perquè no passi de pantalla a pantalla a pantalla a pantalla i hagi d'estar pues, això, no? una mica de temps concentrat. Llavors podríem posar pues, que ha d'estar un minut. Val? I desem els canvis. I d'aquesta manera tan àgil ja he fet la configuració de 4 activitats lliçons amb les mateixes condicions. Sí? Així de fàcil. D'altra banda, si em trobo en una aula buida i vull que sempre que afegeixi una tasca tingui una configuració específica del seguiment de la compleció, podré fer la compleció de l'activitat per defecte, que de fet ja la tenia feta, no? Ara, sempre que afegeix una tasca, aquestes condicions ja estan marcades. De fet, podem fer la prova, si voleu. Mireu, anem a l'aula virtual, activo l'edició i afegeixo una nova tasca. I si me'n vaig a l'apartat de compleció de l'activitat, veieu, això ja està configurat per defecte. Jo ja no m'hauria de preocupar per això. Ja els canvis i ja tinc la meva activitat configurada amb aquest seguiment de la compleció configurat també. D'acord? I per últim, ultimíssim, relacionat amb l'últim informe que hem vist de compleció del curs, també teniu aquí els paràmetres de compleció del curs que desbloquejo sense problema perquè ho pugueu veure, que em permet, així ho podeu veure millor, em permet editar quines són les condicions per donar-se tota l'assignatura com a completada. No? Llavors, a mi el que m'agrada més és el de la compleció de l'activitat.
si tinc activitats configurades a compleció de l'activitat, puc decidir que totes les tasques o diverses activitats concretes siguin les que me marquin la compleció de tota l'assignatura. Llavors, simplement emmarcar-les i dir-li que totes les activitats seleccionades són les que faran que l'assignatura estigui completa, serà suficient perquè aquell percentatge s'ajusti a aquestes activitats i no a la resta de recursos que tingui l'aula virtual configurats amb el seguiment de la compleció. I ara sí. De la meva part, res més a afegir. Si teniu algun dubte, pregunta o voleu afegir algunes experiències més, endavant. Núria, que t'ha aixecat la mà. Hola, Tània. Hola. Espera, que m'anava... no, vale, estan parades les càmeres automàticament. Vale, una pregunta. Quan tu dius que l'estudiant marca l'activitat, abans els estudiants, quan fem la presentació del curs, se'ls ha d'explicar, no?, que han de marcar totes les activitats. No sé si ho heu dit o no, però dic, perquè si no, ells a mi, no sé si ara fico que m'ho marquen sense informar bé que han de marcar. Totalment, Núria, sí. De fet, és una cosa que volia apuntar i no ho he dit. Gràcies per l'apunt, perquè és superpertinent. Efectivament, no? Si nosaltres posem aquestes eines a disposició de l'alumne però ningú els hi explica que les tenen, no? O que els ajudaran una mica al seu seguiment o quina serà la dinàmica de l'aula o així, de poc servirà. Llavors sí, és una bona pràctica que tu com a docent, el dia de la presentació de l'assignatura, els hi puguis explicar, doncs mireu, aquesta és la nostra aula virtual, trobareu activitats que tenen aquest seguiment de la compleció, que us ajudaran a això i a això altre. Algunes activitats o recursos haureu de marcar vosaltres la compleció i així segur que us ajudarà també a seguir una mica el contingut de l'assignatura. Llavors sí, és una bona pràctica i crec que s'ha de fer així. Jo ho faig així també amb els alumnes. Vale, gràcies. I una altra pregunta. Veig que el seguiment, per exemple, a veure, un moment, que me'n vaig atrás, que si no, no sé exactament. El seguiment de la participació al curs, això surt per defecte, ja no fa falta que tinguéssim No, exacte. Els informes que surten per defecte serien l'informe d'activitat i el de participació al curs. Aquests surten sense tenir configurat el seguiment de la compleció ni res. Vale, sí, ja ho he vist. És que ara he anat també clicant en les meves assignatures per comprovar una mica i anar seguint. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies. A tu, Núria. Gràcies. Molt bé. Sí, és molt àgil per saber una mica com va l'assignatura i això en un simple cop de vista. O si tens clara quina és la teva necessitat, doncs saber que tens a la teva disposició aquestes eines, aquests informes, per anar ràpidament a trobar la informació que t'interessa. Per tant, bueno, espero que us hagi resultat útil, que us animeu a fer servir la compleció de l'activitat i que l'any que ve pugueu ser un altre el que faci aquesta formació i expliqui una mica la seva experiència. Bé, doncs si no hi ha més dubtes i més intervencions, doncs ho deixem aquí, aturem la gravació i moltíssimes gràcies a tots per assistir i a tu, Tània, doncs, per explicar-nos els continguts de forma tan amena i de forma clara. I sí, instar, animar a que aquest ús del seguiment de compleció doncs, sigui real a les aules del campus virtual. Moltíssimes gràcies i bon dia. Gràcies a vosaltres, que vagi bé.